Al darrer reportatge d'avui anem al barri Can Boada de Terrassa, on hi ha tres centres educatius que des de fa uns anys s'han plantejat estrènyer vincles i començar a desenvolupar iniciatives conjuntes. Es tracta de l'escola Bressol L'Espígol, l'escola Marià Galí i l'Institut Nicolau Copèrnic. Aquest projecte rep el nom de Xarxa Educativa Can Boada i a mesura que el coneixem una mica més, acompanyarem els joves de l'institut en la seva visita als nens i nenes de l'escola Bressol. Jo crec que parteix de que Terrassa com a ciutat ha fet un projecte de xarxa i això ens ha entrat i ens ho han cregut, no? I a partir de que des de l'estament gran ens diuen doncs estaria bé treballar en xarxa i demés, nosaltres amb aquest projecte hem apostat i els tres centres ens hem posat per poder fer la microxarxa dins d'aquest barri. Hem vist al llarg del temps que podem tenir punts de relació i de comunicació i de deixar-nos i de col·laborar en moltes activitats. Llavors, fruit d'aquesta relació, hem vist que hi ha marges de molta millora en quant al traspàs d'informació entre els centres i això és el que ens ha abocat a establir ja d'una manera una miqueta més seriosa la comunitat educativa que diem la xarxa educativa Can Boada. De fet, té molta tradició això, perquè des que l'escola va sorgir a l'any 74, després va sorgir també la necessitat d'una escola bressol i la necessitat d'un institut. Vull dir que des d'un bon començament aquesta unió ha anat progressivament durant els anys. El que passa és que els últims tres anys és quan hem fet més força, no? Llavors és quan hem començat a fer activitats com més conjuntes. Nosaltres vam començar perquè creien que era important el poder compartir espais, compartir coneixements i el fet d'estar tan propers els uns als altres doncs ens donava la porta oberta a fer totes aquestes activitats, no? I hem fet aquesta petita xarxa que nosaltres la veiem super important, no? Perquè estem aprofitant espais, material, personal i ens estem enriquint tots, vull dir que a nivell de totes les escoles. Ara són els infants de l'Espígol els que s'acosten a l'escola Marià Galí per poder gaudir de les seves instal·lacions. I és que compartir espais és un dels eixos principals de la xarxa educativa Can Boada, però no l'únic, ja que durant tot l'any es duen a terme diverses activitats que involucren els tres centres. Hi ha diferents activitats. Tot ha sigut un procés, eh? Vull dir, hem començat amb poqueta cosa i hem anat implementant més activitats i més coses que pensàvem que podíem fer. Podem des de compartir un espai, des de compartir algun professional perquè assessori a altres professionals, que això és importantíssim, des de crear una activitat que sigui transversal als tres centres. Nosaltres fem el projecte d'Aula Oberta, que el fem amb l'Institut Nicolau Copèrnic, i també tenim l'activitat del Marià Galí de compartir la sala de psicomotricitat. I bueno, tenim també unes altres relacions amb l'escola i amb l'institut, com compartir el gimnàs, i després les relacions amb diferents mestres per al traspàs d'informació dels infants. L'escola Bressol ha fet alguna festa també al nostre gimnàs, ha fet també la rebuda del patx de xiu-xiu al menjador i sobretot l'aula de psicomotricitat i algunes vegades el pati. L'institut també ofereix espais a l'escola i alguns materials també que ens han deixat, sobretot el quàdrum que tenen ells també ens han ofert perquè els alumnes de cicle superior la puguin fer servir. Van començar a fer activitats i a cedir espais, a fer alguna mena de col·laboració en quant a formació, perquè nosaltres tenim la informàtica i van fer algun curs de formació a l'escola o col·laborar en la instal·lació de les seves xarxes informàtiques. Alguna cosa van començar, però ara ja tenim espais, per exemple, que van començar l'any passat els Premis Can Boada de Sant Jordi i fem un únic certamen on tots els alumnes de tots els centres presenten les seves feines i les famílies gaudeixin d'un únic entorn d'una presentació i d'uns premis que van començar l'any passat. A banda d'aquestes activitats de convivència, l'element fonamental del projecte és la contínua comunicació entre els docents de l'escola Bressol, la de primària i l'institut. A més, intenten adaptar les seves línies pedagògiques per tal de mantenir una continuïtat en totes les etapes educatives dels alumnes.
Tot això crea, a la pràctica, una etapa 0-18 dintre del barri de Can Boada, molt profitosa per als alumnes i també per a les seves famílies. Les famílies tenen la tranquil·litat de que els seus fills no arriben aquí com una persona nova que ningú coneix, sinó que té una relació, diguéssim, continuada en quant al tracte i al seguiment. L'avantatge de la proximitat que tenim als tres centres ens afavoreix molt potenciar el 0-18, no? Perquè hi ha moltes famílies que es plantegen moltes vegades quina escola van, també en funció de quin institut van i quina escola bressol han anat. I el fet de poder-los facilitar aquesta línia contínua a nivell educatiu, doncs és una garantia per a les famílies. Jo crec que els pares, quan veuen que els tres centres anem a una, que en sens és important tant el que fan els de petits com els que fan els de primària, com el que fan els de secundària, això els pares els tranquil·litza. No som un únic centre, però volem ser com i treballar com si fossin un únic centre, de manera que des de molt petitons, des de l'escola Bressol, puguin anar passant a l'escola de primària, a l'institut, amb una interrelació, intercomunicació molt estreta, de manera que puguin gaudir d'una, com si tinguessin un únic centre de referència. Perquè això ens enriqueix com persones, com professionals i sobretot els infants. Vull dir que poden disfrutar de passar per totes les etapes amb un seguiment i amb un treball en equip i entre tots els professionals. Vull dir que això és molt important. Per exemple, nosaltres ara hem fet jornada de portes obertes, tots els tres centres. Hem fet un cartell comú, a part del que cada un té, perquè la gent, tothom sàpiga que a la part de dalt hi ha de 0 a 18, ho tenen tot. I això no tot, i a més tot i conjuntament. Vull dir, això els dona també la tranquil·litat. I moltes famílies venen cap aquí per aquesta raó també. Últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.